no avorriment. Llaurar, sembrar, regar, batre i tornar a començar. Mira, ara ja serem més avorrint-nos. Ja us han dit, això era una obra d'aventures i de pirates? Doncs ja ho veieu, això és molt avorrit. Sí, això és Port d'Esperança. Molt bonic, eh? Però aquí no passa mai res. I allà dalt hi ha el castell del Comte Onofre, un tirà cruel i covard que domina sobre aquestes terres. És bonic, eh? Però avorrit, molt avorrit. Pirates, qui sap si on veuré mai cap jo. 10.000 barrils de rones balandrats, vingués a mà una espasa i veurien com se l'empassava aquesta insolència. Que hi ha un clavernat? L'amo del castell, aquest tibat del Comte Onofre i el seu cosí, bon parell de bretos, em persegueixen fa estona. Vaja, i què volen? El cosí d'Onofre està borratxo i volia tirar-me a la sèquia. De mi no s'ha rigut mai ningú, repunyal! Mireu-los, ja s'acosten. No us mogueu, us faré costat. Vine quan tu mano, vell xerut. Ei, que et remullaré. I és inútil que pretengui d'escapar. Deixeu-lo tranquil. No t'hi fiquis, pagesset. I compta amb els sabres la veu. Sóc l'amo d'aquestes terres. I quan passem jo el després, el que has de fer és abaixar el cap. Au, no et resisteixis. Avui ve a nedar. I si no en saps, ja et pescarem. No t'amoïnis. Pobre gos, que us atreviu a tocar-me. Si no has d'anar, serà per força. Bona, no us fa vergonya? Que estigueu els nostres amos, no us dona dret a maltractar ningú. A part, te'n també rebràs. Atreviu-vos si sou valents. Tindrem diversió doble i t'asseguro que no serà remullant el que farem al xicot. No us aguanteu ni dret. Sou vos qui tindré que remullar-se la sèquia. Mata'l, Onofre, mata'l! Vull que se'n recordi d'aquest dia. Anem, se'n recordarà, no pateixis. Espera, he de venjar-me. Tranquil, la venjança arribarà. No saps pas el que acabes de fer. Defensar el meu amic de les mans d'un cretí. Cretí m'ha dit? M'ha dit cretí? Tranquil, anem. El dia és jove i encara han de passar moltes coses. Gràcies, t'ha sent mal fet. Me n'hauria desempallegat jo sol i t'has creat dos enemics molt poderosos. Tant més. Soc sol al món, no tinc família i només he de respondre de mi mateix. Heu viatjat molt, oi, un clavernat? Déu-n'hi-do, repunyal. Em fa por haver-me de quedar aquí sempre. Quin avorriment. Llaurar, sembrar, regar, batre i tornar a començar. Si no fos per l'amo del castell i la seva gent, cap terra com aquesta. La cançó de sempre. M'agradaria anar ben lluny. Fins a l'illa Roja? On és l'illa Roja? Prop d'un continent salvatge. I l'illa també és salvatge? Res. Un illot perdut sense cap interès. L'únic que allí hi ha la tomba del pirata negre. Un pirata? Vos heu conegut pirates en els vostres viatges? Plomes hernades de llor i secat. Més d'un n'he conegut. I el pirata negre? També. Com va morir? Ves a saber. Però la seva tomba amaga un tresor immens. Monedes d'or, brillants, rubis, maragdes, topazis. Vos hi heu estat a l'illa Roja? Sí. I per què no veu agafar el tresor? Sóc l'únic que no tenia interès d'agafar-lo. Per què? No t'ho puc dir. Segur que ja el deu haver agafat algú altre. No, ningú sap que el tresor existeix. I per què m'ho dieu a mi? Algú ha de saber. Recorda-ho sempre, l'illa Roja, la tomba del pirata negre, el tresor més fabulós del món. Anques de granota mariners dels 5 continents donarien una mà per tenir aquesta informació. De què em pot servir, si jo mai no em mouré d'aquí? Però recorda-la, és un regal que et faig. Martí, com tens la feina? Bon dia, Damià. Endarrerida, per què? Demà comencen les festes de primavera a Port Esperança. Ens vam comprometre a tallar bois per guarnir la plaça. No sé si en tinc ganes. Hi haurà ball a la nit. Les noies es vestiran de festa i ens robarem algun petó. El cosí del Comte Onofre volia tirar un clavernat a la sèquia i m'hi ha calgut enfrontar-me. Si em veuen a la festa, em buscaran raons. Tant de bo rebentés el Comte Onofre. Si tindràs problemes per culpa meva, repunyal. Ben mirat, així m'hi escriuré. Au, som-hi, Damià, anem a tallar bois. Ara m'agrades. Nois, un clavernat, Déu meu, quina desgràcia! Tia Àngela, ressuscitat amb faldilles, que us heu pujat els colors a la cara, o és que us heu pintat com un tomàquet per haver-hi pescat xicot a la festa de demà? Si tinc colors a la cara, ja te'n corre, d'anar pres maleducats. Acaben de robar el cosí del Comte Onofre. Que t'empatolles! Si l'acabem de veure, no pot ser. Han entrat al seu palau i li han robat una fortuna des de casa. He sentit els que siguin del Comte. Convocava la seva gent per anar detenent l'arbre. Sóc la primera de saber-ho i no vull que ningú se m'avanci. S'acosta gent armada. Són el Comte Onofre i els seus sicaris. Aquí el teniu, deteniu-lo. Aquí em ve, senyor. És aquest, el lladre. Com dieu? Oh, ara no em moc. Encara em podré donar més notícies a
del poble. Tu, pagès, quedes detingut pel robatori de la fortuna del molt noble senyor. Esteu bojos. No negaràs el que jo m'he presenciat. T'hi barallaves, ho negues? Esclar que m'hi he barallat. I després, de seguit, ja has entrat al palau del meu cosí. Que jo els he seguit? Rapunyal, no és cert, no s'ha mogut del meu costat. Què has de dir? Tots sou de la mateixa estofa. Però entre la teva paraula, la teva no val res i la meva val tot. Sóc innocent i ho saps, hipòcrita mentider. Escapa, Martí! No podràs, que heu rodejat. Doncs veniu a buscar-me. Que no es moguin tant, que no sé que jo tinguin aquí. I després, quan ho expliqui, se'n perdran els detalls. Ja ets a les meves mans. El teu càstig serà castigat exemplarment. Què faràs, penjar-me? Hi ha condemnes pitjors que la mort. Mata'm o te'n penediràs. Demà salpa del port on avili en destinació de terres molt llunyanes. Seràs encadenat als seus rems. Tu has d'embarcar-hi, oi? Doncs vigila'l bé. Aquest home ara és un esclau. A les vostres ordres. Ja hi ha hagut un canvi a la teva vida, Martí, però no de la mena que havies desitjat. No desesperis, el destí varia ben sovint. Ja fem amb ell, senyor Comte. Tanqueu els soterranis del castell fins a la propera matinada. En marxa. Ens tornarem a veure, Martí. Sí, tornaré, ho juro. Si tingués tres, ploraria. Però he de fallar-me per informar els veïns, se'ns faran creus. No l'he ajudat i sóc el seu amic. Martí no mereixia que la seva vida acabés així. La vida de Martí no s'ha acabat. La vida de Martí tot just comença.